Guaitalà, com estàs? Mira, avui vull presentar-te l'entrevista que li he fet a l'Anna de Rosabel Creació Tèxtil. Si la coneixes o si estàs una miqueta al cas, sabràs que l'Anna ha tancat el seu projecte fa uns mesos. Tot i així, l'Anna va ser una de les persones que em va venir gairebé immediatament al cap quan vam començar a plantejar aquests podcasts. Primer, perquè aquí entrevistem persones i no projectes, però persones que comuniquen i que comuniquen els seus projectes. I segon, perquè l'Anna ha demostrat ser tot un exemple de constància, de sentit de l'humor i de molta direcció en la forma de comunicar. Ja ho veureu, l'entrevista trobo que té punts molt interessants i que segurament en traurem idees molt xules. Sobretot hem aprofundit molt amb el tema de com exposar-nos a davant de les xarxes i ja veuràs que l'Anna és un bon exemple perquè va passar de no voler sortir en cap foto a fer-se vídeos i àudios gairebé diaris. Llavors, crec que és tot un exemple a seguir. Vale? Bé, doncs anem directament a escoltar aquesta entrevista, que espero que gaudeixis molt. Sí. Anem a començar, a veure com el procés. Vinga. Ja comencem bé. Ja comencem, mare meva. Vinga. Doncs estic aquí amb l'Anna i l'Anna ha vingut per explicar-nos com feia la comunicació del que fins fa uns mesos ha estat el seu projecte principal, un projecte d'artesania tèxtil a Rosabel Creacions, que de fet fa uns mesos l'ha tancat i ara està en procés de començar un nou projecte. Llavors, se'ns havien plantejat dubtes de si fer aquesta entrevista o no. Primer per dir, té sentit fer-li una entrevista a algú quan ja ha tancat el seu projecte? Això d'una banda. I jo ho vaig compartir amb la gent del Club Jo Comunico i deien, hòstia, sí, perquè potser des del seu punt de vista hi ha coses que ara faria d'una manera diferent o potser ha tingut a veure com comunicava amb alguna part de la decisió de tancar o no sé, per aquí generava algunes curiositats, dubtes i preguntes, ¿vale? I per l'altra, la meva pregunta és, voldrà ella prestar-se això? Perquè igual em diu, mira, escolta, jo estic per una altra moguda i ja no m'interessa, no? Però no sé si t'has presentat bé o vols fer algun matís. No, jo l'única cosa que ara estic parada perquè estic esperant un projecte que havia de començar a finals de gener i no sé si començarà al setembre. Ostres. Llavors, estic parada, no estic ni pensant en... Sí que tinc moltes coses pensades de fa temps, però no estic treballant en res del nou projecte ara mateix perquè seria un desgast innecessari. Clar, no saber quan comença. Sí, i a més això, que de gener a setembre, és que tampoc sé si començarà al setembre. Però estic en aquest moment, d'incertesa. Ja us va dir, vinga, vinc i així fem al matí, no? Tinc temps lliure, sí. Molt bé. Vols explicar de què va el nou projecte? El nou projecte és és un projecte públic, diguem, perquè és un local de l'Ajuntament d'All, del municipi d'Isòvol, i jo em vaig presentar per muntar un bar amb botigueta, així molt de poble, molt del que hi havia abans. I el que passa és que jo vaig presentar aquest projecte perquè van licitar el projecte abans de licitar l'obra, perquè és un paller vell que s'ha de fer obra, s'ha de rehabilitar, i ho van fer una mica del revés, i jo em vaig presentar pel projecte, i l'obra havia d'estar en 3-4 mesos, i l'obra no està. Però la idea és aquesta, jo em vaig presentar per fer això, i la idea és aquesta, i em ve molt de gust, però tampoc sé què passarà. I res, amb això estem. Molt bé. I tu quan vas posar data de tancament de Rosabel Creacions era pensant en la data d'obertura que tenies prevista, oi? Sí. Haguessis allargat? No ho sé, perquè quan jo sí que volia enllaçar els dos projectes una mica, però sí que és veritat que volia tancar Rosabel Creació. O sigui, jo volia tancar. I llavors m'ho vaig fer venir bé per tancar, estar 2-3 mesos parada i arrencar l'altre. Parada volia dir tancant un projecte i arrencant l'altre. Sí, perquè a més, una de les coses que a mi em va agradar molt va ser veure com feies
no només un tancament molt net i trobo molt bonic del projecte, sinó també una comunicació d'aquest tancament molt interessant, que no tothom ho fa. A vegades és com, va, no? O faig un post en el que dic que això s'ha acabat i ja està, no? En canvi, bueno, vas fer una festa, vas comunicar-ho, vas avisar amb temps, vas fer també la liquidació, oi? No? Sí. No, jo crec que el tancament havia de ser una festa, vull dir, havia de ser una celebració, tant si fos a través d'una festa o de l'acte que fos, però havia de ser una celebració, perquè al final qualsevol, o sigui, tot el que t'aporta un projecte, sigui el que sigui, sempre bo. Llavors s'ha de celebrar, encara que tanquis. No sé, no? És que quan és tan teu... I tens algo de nostàlgia ara o hi ha alguna part que et faci pena? No. No, és fort, Està tan tancat i estic tan contenta de tot el que tinc de Rosabel Creació, perquè... I això em va costar molt, No, és que clar, ho dius així com... No. Va ser... Amb tota la gestació que hi ha d'un projecte, l'implantació, l'evolució... Però la decisió de tancar va ser tan meditada i durant tants mesos, i vaig parlar amb tanta gent que em va aportar tant, inclús gent desconeguda. Vaig anar a una fira al mes de juny. Si jo vaig tancar a l'octubre. I al mes de juny vaig anar a una fira ja t'ho diré, per allà baix, on era? A prop de Barcelona. Ara no em surt el nom. Bueno, per allà baix. Anava, no coneixia ningú, anava sola, I la noia de la Prada al costat, mira, xerrant. Hòstia, em va donar unes lliçons impressionants. Alguna que ens vulguis compartir, va. No, molt senzilla. Perquè jo li estava expressant el fet de que no sabia què faria. De que estava en aquell punt de no sé si seguir, no sé si parar, sense tenir cap altre projecte en ment, Vull dir, jo això ja ho tenia al cap sense tenir cap altra història al cap. I no sabia què fer, perquè hi havia molts motius familiars, econòmics, hi havia molta cosa pel mig. I jo li deia que a mi el que em costava més de prendre la decisió era el fet d'haver lluitat tant per un projecte, haver-hi posat tantes hores, haver-hi posat tant d'amor, haver-hi posat... És tan teu, allò, que et penses que quan l'has acabat no ho pots desfer. No ho pots deixar. Jo li expressava això, dic, em sembla que és com tirar la tovallola, que és com dir, no ho he pogut fer, ho he d'abandonar, ho he de deixar. I em deia, diu, tu el que deixes serà el material, diu, tot l'altre, tot el que has après, això t'ho quedes per tu, per sempre. Diu, tu em portes tot, la gent que has conegut, totes les lliçons que has après, tot el que has après de comunicació, de tot, tot això t'ho quedes i t'ho em portes. És veritat, jo ara tinc les màquines de cosir a casa, les he canviat d'habitació, que ha sigut el procés també de fer el tancament, canviar-les d'habitació, perquè el taller l'havia de desmuntar, no el podia deixar. Si no és com un recordatori allà de... Jo el fet d'haver après a cosir, perquè jo no sabia cosir abans de començar Rosabel Creació, haver après a cosir, i que això ho tinc per sempre, Déu-n'hi-do. I que tinc les meves màquines a casa, i que puc fer els meus arreglos, que puc fer roba per mi, puc fer roba pels nens, puc fer el que em proposi, és que això ja... Que al final va ser un projecte que vaig començar amb la meva mare, que és molt, no? Molt sentimental, tot plegat. Tota la gent que he conegut, mare meva, és que podria fer una llista aquí de gent ara que me'ls emporto per sempre, vull dir, és que... Clar. Molt. I més la pandèmia pel mig. Bueno, i a vegades sí que és veritat que ens agafem allò de ara ja no puc parar perquè això, porto tot aquest recorregut, però ostres, pel motiu que sigui, que no sé si tens ganes de compartir o no, perquè tampoc és el focus d'avui, però pel motiu que sigui ja no respon a la teva necessitat actual. Ja no és que les meves necessitats, o sigui, jo vaig començar a Rosabel Creació per unes necessitats i van canviar. Clar. I llavors també és veritat que econòmicament no m'estava responent. Això també, però jo podia continuar. Però hi havia un esgotament a darrere que no. I quan ja vaig prendre la decisió de sí, vale, plego, em va sortir l'oportunitat de l'altre projecte que a mi em sembla meravellós, perquè jo en qualsevol cosa de poble, que faci poble, que la gent, perquè a All ens passa que no tenim on trobar-nos, que fa falta una cosa així, All. I jo, a mi, tot el que sigui social, així, per trobar-nos, saps? Que la gent gran no té on anar a comprar un paquet d'arròs. Ha d'agafar el cotxe, hi ha gent que no pot agafar el cotxe ja.
Sí, saps? sí. A mi tot això a mi m'aporta molt. Que pot ser arriscat, que pot ser dur, que pot ser, jo què sé, esgotador, però a mi ara això, no sé, Respon més al que sí, necessites tu en aquest sí, moment, sí, no? i a nivell familiar em va molt bé, perquè ho tinc molt a prop de casa, molt, serà com una extensió de casa. I llavors, a nivell familiar em va molt bé en aquest moment. Pues res, esperant que obris i Sí, venir a veure. Sí, quines ganes. Bueno, jo tenia això, una primera pregunta que la faré igualment perquè ja hem abordat una mica, però deia, com, per què algú que té un projecte que fa pinta de funcionar molt bé decideix tancar-lo, no? Sí. Ja ens has explicat, Sí. Vull dir, no, ja et dic, no es tracta d'aprofundir, però sí que les xarxes tenen aquesta moguda de que quan publiques molt i fas moltes coses i les ensenyes molt, tothom et diu, tu et va molt bé, oi? A mi això em passava, molt, no? em passava moltíssim, sobretot cap al final. Tu deies, bueno, però m'ho compres, no? Sí, Sisplau, no? sí, que jo estava molt, molt activa i tothom, no pares, i que bé que et va... Això em passava moltíssim, però em passava moltíssim. A mi això em destruïa. Uau. A mi em destruïa, això. Perquè deies, clar, estic projectant una imatge que no és, i Sí. que tampoc sembla que projectar això t'estigués... Perquè, vull dir, a vegades genera com més ganes de col·laborar o de comprar quan veus algú que dius, hòstia, Sí. aquest controla molt i tal, jo necessito treballar algun dia amb aquesta persona, no? Però potser en aquest cas no hi havia una relació tan directa, no? La gent es quedava com en la idea de, bueno, aquesta ja espavila, no? Sí. No. Jo de cara a pantalla, a mi tot anava bé, tot anava bé. I anava, vull dir, tampoc no et vull dir que anava molt malament, clar. però sí que això, rebia molt aquests comentaris quan em trobava amb gent que em coneixia de feia temps, ai, que bé que et va i tal, dic, bueno, sí m'ho passo bé, sí m'ho passo bé, però... Que important aquesta part, Però que tu comuniquis molt, o sovint, o que venguis molt, perquè al final tu vens, però no vol dir que et comprin, saps? Jo venia molt, però poder no em compraven el que jo esperava, el que jo necessitava. I bueno, sí que això era una part... O sigui, no rebre els resultats esperats va ser un dels motius, Clar. És un dels motius. Que et dic, jo estava en una situació familiar que jo em podia permetre continuar, però vaig decidir parar. Bueno, i això t'ha permès tancar d'aquesta forma tan neta, també. Sí. Vull dir que també és molt guai no esperar-te a estar allò al límit, no? Sí. Dir, bueno, doncs ho faig així, ho faig bonic, tranquil, pensat i reflexionat, no? Sí. Ara que mires enrere, veus com una evolució, per anar això, afinant més en la part de comunicació, veus com una evolució en el teu projecte a nivell comunicatiu? És a dir, com comunicaves al principi, com va anar canviant la història, què va passar durant la pandèmia i com vas comunicar després? Jo al principi no em posava davant per res al món. Això és boníssim. Com és possible que després no hi havia forma de que no sortissis? No. Però a més... Jo de normal, sóc una persona, ara ja no ho faig tan poder, però jo quan estaves en un grup de gent i algú feia una foto, jo m'apartava. Jo no sortia a les fotos, o sigui, he sigut sempre super poc fotogènica. Aquestes coses no m'han agradat mai, ni sortir gravada, res, una vergonya tot, i parlar davant de càmera i aquestes coses, saps? Vull dir, Vale, llavors què feies al principi? al principi res, si és que entre que cosia poca cosa i que feia la foto d'allò i ho penjava i em quedava tan ample, feia molt poca cosa al principi. Fotos de producte, específicament. Fotos de producte, vale. sí. I això quin any podia ser, més o menys, per saber de què estem parlant? Això ha de ser el 2018, no? Vale. Sí, el 2018. Vale. Sobre el 2018, Sí. tampoc entenc que tampoc hi havia molta constància, simplement No. de tant en tant tenies una ronyonera i feies una foto i au. Ronyonera. Allò, peu de foto. Ronyonera. Hashtag ronyonera. Sí. Vale. I què va anar passant? Què va anar passant? És difícil, pensar l'ordre, però jo crec que van començar a arribar gurús d'aquestes, no?, de comunicació. No ho dic de manera despectiva, Sí. Ni molt menys, Però és que més no et sé dir ni els noms. Ai, doncs quina llàstima, t'hagués preguntat, però bueno. La que vaig seguir molt, com es diu? Bueno, Comunicacen o... Comunicacen. Sí. Aquesta, bueno, va haver-hi una època
O sigui que el que deia ella, a muerte. Vull dir, que s'ha de fer el Pino Puente. Fer el Pino Puente, cada dia. Jo, aquesta em va agafar molt fort, li vaig agafar un curs d'aquests. Em va agafar molt fort. Em va anar bé per conèixer Instagram. Perquè jo fins aquí no coneixia Instagram i a partir d'aquí vaig començar a conèixer pues, tot allò que apretes el botonet aquell, et diu totes les gràfiques de la gent que et mira, tot allò ho vaig començar a entendre. Els insights. Sí, vaig començar a entendre com funcionava l'algoritme, no? Tot això ho vaig començar a entendre. En aquest sentit, això m'anava bé per posar-me les piles de dir, i instal·lam-te unes eines, anem a fer-les servir, no? I em va servir, perquè aquesta parlava molt, de posar-te davant la càmera. Això ho deia molt, no? D'humanitzar, de no fer una foto d'un producte i deixar-lo I de fet allà. recordo moltes comunicacions que feia de com començar a posar-se davant de càmera, que a mi em semblava molt interessant. Sí. Jo en aquell moment ja feia els vídeos, però molta gent que passa pels meus cursos i tal té aquest tema de que jo no em vull exposar. Vull dir, crec que això de l'entrevista d'avui serà molt interessant. Com algú que fuig de les fotos, al final va acabar... Jo què vaig començar fent? No me'n recordo. Jo crec que vaig començar fent... Com es diu allò? És que fa tant que no faig servir Instagram que no me'n recordo dels noms. El d'allò que et dona els numerets. No, allò que et fas una foto i fas així. El boomerang. El boomerang, imagina't, és que estic rovellada, tio. Anda, bona una s'ha de trobar tu per fer una entrevista. Crec que faràs molta enveja, molta gent ara mateix. Ai, ja m'agradaria que se m'oblidés el nom de Reel. Doncs vaig començar fent boomerangs, tontos. Clar. Perquè la foto, a mi em feia molta por la foto, perquè la foto, quedar bé una foto és complicadíssim. Si no ets fotogènic, que és el meu cas, és molt difícil, però un boomerang és com un vídeo curt. I és molt àgil, a més. Sí, és com que... I és més fàcil quedar bé. Jo, si t'hi fixes, tinc poques fotos. O sigui, no posava fotos. Interessant, primer truquis. Sí. Si et costa molt exposar-te, fes un boomerang, que com que t'estàs movent sembla que està borrós. Si tu creus que no ets fotogènic, perquè sempre acabes posant cares, és més fàcil quedar bé en un vídeo que quedar bé en una foto. I jo això m'hi trobava. I jo crec que vaig començar fent boomerangs. I llavors ja no sé... I eren boomerangs on ensenyaves producte o... No, de bon dia, o no sé què, tontos, bueno, saps? Boomerang de... estic aquí jo, no? Soc l'Anna, estic aquí, llavors em vaig començar a presentar, perquè tampoc no m'havia presentat mai, per la típica publicació que et presenta, soc l'Anna, no sé què... I després no sé massa bé, no sé com vaig començar a fer d'això d'humor. No t'ho sé dir, hauria d'agafar ara i tirar avall, i saber com vaig començar a fer servir l'humor. Jo sí que crec, o sigui, a mi em fa menys vergonya sortir fent el pallasso. És una màscara teva. Sí, jo crec que sí. Actuant, m'és més fàcil actuar que sortir jo normal. O sigui, crec que faig menys el ridícul. És que és curiós, saps? M'és més fàcil, no ho sé, i suposo que em vaig agafar aquí. Però ara estàs còmoda. No, ara estic bé. Ja són hores de vuelo. No, perquè llavors sí que alguna vegada vaig fer algun directe i sempre em vaig sentir bé. O sigui, en sèrie em sento bé, però comunicant... Però igual no llançant un missatge tu sola a davant del mòbil per una audiència, no? Igual és això el que... I ara estem tenint una conversa, llavors això potser ho fa més fàcil perquè estàs parlant amb mi. Després ens escoltarà molta gent, espero que molta gent, no? Però... Doncs, jo crec que a mi em va ser fàcil i crec que és el que ha de fer la gent, si ara he de donar un consell a qui vulgui rebre'l. El tema comunicar, jo crec que cadascú ha de trobar la seva manera. És que no hi ha una manera. És que cadascú ha de trobar la seva manera. Jo vaig trobar la meva manera, doncs, fent aquest toc d'humor, doncs fent el pallasso, llavors vaig començar a doblar veus, amb àudios aquests que ja estan fets, jo vaig començar a doblar veus i se'm dona bé, doncs, agilitats que una té a la vida que no entens de què et poden servir, doncs a mi se'm dona bé memoritzar un àudio i reproduir-lo. Això ja t'ho emportes pel resta de la vida, eh? Que per què em servirà? Doncs no ho sé, doncs resulta que això se'm dona bé. Doncs jo vaig tirar d'aquí i la gent em diu, és que t'hi deus passar molta estona preparant. Dic, no, és que jo soc capaç d'escoltar l'àudio,
el practico 2 o 3 vegades i a la tercera o la quarta em surt bé. I faig allò, dient el bon dia, la gent es parteix la caixa. Però ja està, saps? Doncs si a mi això, si a tu se't dona bé, jo què sé, parlar d'una manera relaxant i pel teu producte t'interessa parlar d'aquesta manera que la gent... Hi ha gent que li atrau també aquest rotllo, no? Doncs tira d'això. S'ha de tirar de lo que un li és fàcil. Jo, per exemple, aposto molt i sempre recomano molt el tema de l'humor, però és un dels temes claus que dic, ei, si a tu ja te va en tu vida, perquè no hi ha pitjor que una persona fent un acudit quan no se'l creu ni ella, que dius, bueno, és igual, deixem-ho estar, no? Però sí que a vegades tenim com dues cares molt marcades entre la nostra vida personal i el que ensenyem a xarxes. Si tu t'adones que en la teva vida personal estàs tot el dia jiji jaja, la gent riu amb tu, no sé què, que entenc que això és algo que ja et passa a tu de natural, no? Però després a les xarxes, pues, surt la ronyonera, no? Hòstia, anem a intentar-ho apropar, perquè en realitat estàs humanitzant, però és que estàs traslladant realment l'essència del projecte aquí, no? Però clar, no es pot forçar l'humor, no. Clar, jo amb el tema de l'humor, el que em passava és que la gent molt propera a mi sí que ho sabien. Però la gent no tan propera, perquè jo en un bar no seré la graciosa del bar. Ja t'entenc. Saps? Però en cercles més petits, en petit comitè... Ara m'estic sentint molt reflectida amb clar, això. Jo quan a vegades feia els vídeos aquells gilipolles, molta gent que conec pel poble em deia, però què fas si tu ets tot formal? I jo pensava que no, que jo a casa meva soc així, no? Jo, tothom ho deia, diu, però què fas, no sé què, tal... Però és que jo sóc així. Que bo, que bo. Bueno, pues és una primera reflexió, no? Què soc i què destaca la gent més propera de mi i com ho puc traslladar. Sobretot perquè, en aquest cas, que també jo ho he fet d'altres maneres, però m'hi sento reflectida en el fet de dir, no, anem a fer-ho amb humor, és que, clar, jo m'ho passava pipa fent els vídeos. Llavors, costa molt poc fer-los, perquè et rius, quan tu passes pipa... Quan tu fas un vídeo i l'estàs fent, i estàs rient, i l'estàs editant, i estàs rient, i l'acabes, i no pots parar de mirar-lo en bucle... És molt bona senyal, perquè clar... No, i ho has de compartir. És que no t'ho pots quedar per tu, allò. I és així. Rebies algun comentari en plan xungo? No, crec que no. No sé, jo recordo un cop un cosí que em va dir hay que ver, Mariona, lo que hay que hacer, perquè em sembla que vaig fer un vídeo amb unes gafotes d'aquelles de plàstic, saps? Però jo ho feia molt feliç i molt contenta. Em va dir, hay que ver hasta dónde hay que llegar, i em va fer molta gràcia, perquè vaig pensar, bueno, encaixa més amb mi avui que no amb la imatge que tu tens de la Mariona. Jo crec que comentari sí, no, però sí que a vegades això de és que com t'exposes, o com és que ho sabem tot de tu, dic, ui no, no t'equivoquis, No. Dic, i al final no ensenyava el que feia a la meva vida, ensenyava el que m'interessava, saps? I al final sí, feia vídeos per riure i tal, però tot anava encarat a vendre. Tot, Vull dir, no hi havia res... Això ho tenies clar, això és interessant, perquè et generava conflicte el fet de dir, ai, és que... Em generava... Si pressiono... no, bueno... No ho sé, jo crec que no, jo crec que aconseguia barrejar-ho d'una manera, perquè sí que al principi tenia molta... Com es diu? Sense voler, tenia com ganes de compartir coses meves. D'una cosa que em fa il·lusió, la compartir... I dic, no, és que no és el lloc per compartir una cosa que em fa il·lusió. Si hi havia una cosa que em motivava molt, la compartia. O el producte d'alguna altra companya. Si hi havia coses que a mi, pensar, allò s'ha de compartir. Si em segueixen 1.500, 2.000 persones, les he de compartir a tothom, ho feia. Però no compartia més enllà. O sigui, al principi estava tentada de compartir algunes coses xorres, i llavors, no, un moment, tanca. O sigui, vés a compartir allò que et porti a fer una comunicació per vendre. I jo crec que tot el que feia, tot, encara que la gent ries i s'ho passés bé i tal, jo crec que tot portava a vendre. Sí, jo tinc aquesta sensació. Tot tenia un fi, tot estava relacionat i lligat. A vegades podria haver algun parèntesi enmig, però
Jo crec que tot estava... I tot programat, i pensat, i quin dia, i saps? I 3 dies abans començaré a fer això. Ai, o sigui que, bueno, estratègia, no sé què, igual no, No, però... potser no era una estratègia que digués ningú, però... Tu tenies clar, ho dic perquè és un dels motius pels quals quan vam pensar en fer aquest podcast em vas venir directament al cap, que ja t'ho vaig dir fa uns mesos, que estaves dient, ui, jo no sé, però era com, és que tu estàs en la lista, no? Sí. Perquè el que jo explico en el podcast és anem a entrevistar a projectes que comuniquen amb direcció i constància. I jo crec que, no sé si estratègia, però direcció i constància sí que tenies. I això em sembla interessant. Després es podria acabar analitzant el què passava que igual no s'aconseguia convertir tot el que hagués sigut més guai, no? Però d'arribar a gent, tenies molta capacitat d'arribar a molta gent, no? Sí. Quanta gent vas arribar a tenir a Instagram, te'n recordes? Jo vaig passar als 2.000 seguidors i recordo, no recordaré les dades, però sí que és veritat que d'aquests 2.000 seguidors a mi em responien una quantitat molt alta i em veien una quantitat molt alta, que jo comparava amb altra gent i no tenien aquells percentatges. Jo tenia uns percentatges alts, fora de lo habitual, diguem. I tenia, jo què sé, 2.000 seguidors i a les fotos, és que no me'n recordo, però tenia... Amb una foto normaleta, mínim tenia 100 likes, saps? Amb una foto normaleta. Llavors, depèn de què fes, doncs ja pujava. Però clar, són números que costa molt aconseguir. Oh, i tant. Saps? Perquè tu pots tenir... I cada cop més, a més. O sigui, igual hi ha gent que va començar, no sé, al 2015, i que llavors va fer una pujada més forta, no? Però ara... No? Quan entrem nous projectes cada cop costa més perquè l'audiència és més gran i hi ha molta exigència des del punt de vista de l'algoritme. No? Vale, estàvem amb la trajectòria per no perdre'ns, perquè jo crec que sí que... Crec recordar que tu m'havies explicat que també el de la pandèmia hi havia hagut també un punt d'inflexió en com i què comunicaves, potser? La pandèmia... Jo crec que va coincidir bastant el temps de la pandèmia, no? Jo crec que va coincidir quan m'hi vaig posar en sèrio. La pandèmia vaig fer com un peron, perquè va ser aquell moment que ningú sabia què passaria, i vaig fer com un peron, que em vaig posar a fer mascaretes a lo loco, però a donar-les, Era quan no hi havia mascaretes, ningú tenia mascaretes, em vaig posar a fer mascaretes, i llavors jo crec que va coincidir el tema de tenir temps, estar a casa, i crec que va coincidir bastant amb el tema de posar-me davant i començar a fer coses així. Però ara no et sé... Vale, i a banda dels àudios, també vas començar a fer vídeos i videoreels, que sorties tu posant-te els teus accessoris, canviant de color, saltant un riu, no? Tot això. Sí. Jo veia reels fets amb músiques d'aquestes, que amb balls... coses d'aquestes, que ara fan més per TikTok i això, em sembla, no? I això, a mi, si companyes em deien, és que flipo, com agafes un reel que fa tot quisqui i tu l'adaptes en el teu camp i el millores i el no sé què i tal. No sé, jo veia aquell reel i deia, doncs jo això ho puc fer amb la ronyonera i me la canvio i no sé què, saps? N'hi havia un que és que, a més, si tu et pares a mirar el que hi ha darrere un Reels, perquè pot ser que aquell dia t'hagis barallat amb la parella, que el teu fill s'hagi obert el cap, que I tu allà rient i fent la gallina. Vale? I dius, i vaig a fer aquells Reels, però és que jo recordo, vaig agafar una ronyonera, una bandolera, no sé què, vaig agafar una peça de cada, vaig agafar tot, era el pitjor moment del dia, en un dia, saps allò que havia passat de tot? Vaig agafar allò, vaig a fer un vídeo, me'n vaig anar. Vaig pujar un tros a la muntanya i em vaig posar a fer aquell del xiqui. Que aquell vídeo és brutal, molt bo. Que és complicadíssim de fer, perquè hi ha molts canvis. Jo no ho sé com és, perquè jo no el vaig fer, no el vaig atrevir gaire. O sigui, el ball en si no és difícil, però clar, estàs fent canvis sí. constantment. I el vaig fer.
i va triomfar. I la gent se'l posava en bucle, però un dia rere l'altre perquè reien i m'ho deien, és que torno a mirar, i diu que el mirant la família tota la... O sigui, que un el veia i el mirant tota la família junts amb els fills. Ja ho s'entén, no? Quan veus les visualitzacions de Reels que dius, clar. Quina bestiesa. Però dius, i què hi ha darrere del Reels? Bueno, doncs aquell dia havia sigut un mal dia, m'havia discutit amb la parella, no sé què, feia mal temps, vull dir, saps? I per tu se t'ha ficat al cap que has d'anar a fer aquell vídeo, agafes les coses i el vas a fer i et quedes tan ample. I tenies tot i així ànime, per això? Sí, però és que clar, també a mi em donava vida, això. Clar, era tancar la porta de casa, no? Sí. Toma poc, culo. No, però a mi ara ho he deixat de fer i a vegades penso, podria tornar-hi. Però és que ara no hi trobaria sentit. Em costaria molt trobar-li un sentit a tot, no? Perquè llavors tenia un sentit. Però jo m'ho passava molt bé. Jo m'ho passava teta. O sigui, tot, fer el vídeo, ballar, la música, editar, tot. Llavors, veure la gent com responia, a mi m'agradava. Vale, i tu feies també molts vídeos, o diria que gairebé tot, a l'exterior, que és una cosa que jo també m'he ficat entre cella i cella i és un problema al final. Bueno, és un problema. Clar, amb un entorn controlat a casa, amb les portes tancades, a l'hora que tu decideixis, no? Tens allà control de la llum, del so, de tot. Tenies llocs determinats o anaves canviant? Bueno, és que aquí estem en un lloc privilegiat. Llavors a mi allà m'era molt fàcil trobar. Tenia recursos. A darrere de casa tenia un torrent. I allà el torrent, si enfocava cap aquí, veia no sé què. Si enfocava cap allà... És que estem en un lloc. Sí, no ho dubto. Però a mi em costa molt sortir d'aquest jardí, per exemple. Ja. I m'agradaria, perquè això al final és urbanitzat, saps què vull dir? Però em costa per què? Pues perquè haig d'agafar els bàrtolos, no? Totes les mogudes, i bueno, és que igual no em faria falta, però et vull preguntar també què necessites, què utilitzes? Només un trípode o alguna cosa més? Jo anava amb el trípode i la càmera, i bueno, el mòbil. Vale. I ja està. Què passava? Pues que podia fer molt fred i havia de fer veure que no. Saps? Podia fer vent. Podia fer... Bueno, llavors era... quina llum m'interessa que hi hagi per fer aquest vídeo? Vinga! Avui no, avui fa núvol. Avui, ostres, a aquesta hora no, tal. Avui! Ràpid. Les coses... Recordo que vaig fer un amb els tossals llisos que vaig fer els últims. No sé quin mes era, però recordo que vaig estar una setmana esperant que sortís el sol, perquè va fer núvol tota la setmana. I jo amb aquells bolsos, aquelles teles, saps què em passava? Si eren ronyoneres no tenia problema, perquè hi havia dos colors i contrastava. Però amb els tossals que eren molt grans, sense llum del sol o a interior, no es veia bé el color. Perdia molt el producte, canviava. Aquell color no quedava com era. I m'era complicadíssim, i em volia esperar a fer un dia amb el sol, i m'he esperat una setmana. Llavors, el dia de sortir el sol... Com una boja. Vaig agafar les coses, vaig agafar el cotxe, vaig carregar, vaig tirar cap a baix. Allà és molt obert. Vaig tirar cap a baix al Segre, vaig parar allà al costat d'un prat, i vaig fer aquell vídeo que és com de timelapse, que... Ja me'n recordo ja. Que anava com saltant, no sé què fer, alguna cosa així, no? I vaig fer més fotos, allà vaig fer moltes coses. És aquell que saltes però sembla que estàs com volant, no? Sí. Feia un fred aquell dia. Diu, sí, va sol, però vaja. A més era com les 9, havia deixat els nens i era molt d'hora al matí. Feia un fred horrorós. Doncs allà vaig fer 2 vídeos, em sembla, 2 o 3 vídeos, fotos, vaig fer de tot allà. Però clar, era un dia així que feia tot el cel blau. Clar, que llueix molt. El paisatge, es veia el Cadí de fons. Clar. I ara has dit que vas fer diversos vídeos. Ja era un costum, quan t'hi posaves, fer diverses coses? Sí. Sí, no? Aprofitar, oi? A mi m'agradava fer diverses coses. El tema, jo agafava el mòbil, però la bateria se m'acabava, Ja. Llavors, és que és un altre segurament, tema. I si fa fred? Més. Si fa fred, més ràpid. Sí, segurament hi ha recursos per portar bateries aquestes externes, històries. Jo no em vaig fer servir mai cap perquè bueno, no em va fer falta. Llavors gravaves ràpid i ja... Però és veritat que és una opció a estudiar, Però jo mirava de fer tot el material possible amb aquelles 2 hores o el temps que tardés a fer la sessió aquella. O sigui, tot el material que pogués, màxim. Anar amb la memòria una mica buida
que no tingués problemes de capacitat de memòria, perquè si a mitja sessió tens problemes de capacitat, malament. Perquè llavors, de tot allò que feia, és que a més en podia extreure molt més. O sigui, això sí que ho he pres, Això ho vaig aprendre molt, a reaprofitar, reciclar... O sigui, d'un vídeo, treure, o sigui, no? A tomes falses. Tot. Aprofitar al màxim tot el material. S'ha d'aprofitar molt. Sí, perquè no sobra el temps i sobretot les xarxes xuclen un mogollon de temps. Vull dir, el fet de gravar, el fet de... A més, estàs dient, no, jo aprofitava i feia moltes coses. Vale, això vol dir que tu ja tenies una planificació. Com anava això? O sigui, com t'organitzaves? Que jo ja sabia el que anava a fer. Clar. Jo sabia els reels que anava a fer. No era allò un cop allà, i ara què faig? No. Era això ja ho porto preparat, ja sé com s'ha de gravar... Cada quan ho feies, aquesta feina? Era una cosa regular o de tant en tant hi posaves? Clar, jo això, cada cop que treia un producte, o un producte nou, o un color nou, o un... No? Doncs cada vegada, com presentaré aquest producte? Què necessito? Fer fotos, fer vídeos, de quina manera... Tot. Vale. I llavors, a mi m'agradava fer els vídeos, per exemple, sabent la música que faria. O sigui, no faig un vídeo de jo caminant per la muntanya i després hi trobaré una cançó. Buscar la cançó, com faig el vídeo, saps? Clar, això et permet també, quan tens la cançó, adequar-ho molt. Vull dir que sempre ho pots adequar d'una banda o de l'altra, però en realitat si ja saps que hi ha un canvi de ritme en la cançó, doncs tu ja graves, no?, amb una intenció concreta. Sí. I no, tot això, és que i estava hores a Instagram. Estava hores, tot i que crec que tot el que feia, ho feia ràpid, Saps què vull dir? O sigui, jo estava moltes hores investigant què es feia, com altres marques, no marques tipus la meva, sinó altres marques, jo què sé, marques de llocs per posar gespa artificial, m'ho invento, vull dir, qualsevol altra marca, com ensenyant les coses. Saps? Com presentaven, com feien els vídeos, tot. Qualsevol cosa. Jo mirava molt, tendències, tot. I a partir d'aquí, doncs... Al final, de fet, gairebé només feies vídeos, els vídeos reels i les històries, no? O també feies publicacions? Publicacions també, però jo crec que el que més feia eren històries, perquè jo cada dia feia històries. Sí, amb la teva tassa. Sí. Clar, llavors va sortir del bon dia amb la tassa. Llavors em vaig fer influencer de tasses. Tinc una de tasses a casa que no m'hi caben a l'armó, t'ho juro, Que al final me la regalava mi mare, que ningú em regalava tasses, però mi mare em venia a casa amb tasses. Tinc moltes tasses, ara. I era la broma de cada matí fer el bon dia amb una tassa. Sí. Això genera molta... Fidelitza molt, perquè a més el model d'històries precisament serveix per fidelitzar, no? Vull dir que clar, donar el bon dia, i si a més ho fas d'una manera com divertida, especial, tal, doncs a la gent li ve molt de gust que ho facis. Al principi era un boomerang i després va passar a ser un àudio i cada dia era un àudio diferent amb la tassa. Que Déu-n'hi-do, perquè per trobar un àudio diferent... Vull dir que també navegant a Instagram o a TikTok també t'hi passes hores, no? Perquè per arribar... Què feies? Quan veies alguna cosa, t'ho guardaves en el mateix Instagram? I llavors en un dia em feia 4 o 5 i després ja tenia els de la setmana. Anaves canviant de roba i de tassa? Com per fer el bon dia d'un altre dia? Clar, jo mirava de barrejar-los. Bueno, els vas alternant i així ja estava... En un dia em feia 4 o 5, però llavors els alternava amb el que havia fet la setmana passada, saps? I llavors també intentava que quadrés, si era un dia especial pel que fos, que l'àudio quadrés amb el que fos aquell dia, saps? Però, hòstia, és que ara ho penso, tio. Ara què estàs fent? Ara que no faig res, penso, buah, tot el que feia, No, Déu-n'hi-do, hi havia molta energia ja dedicada, sí. Et van quedar pendents de penjar coses? No, sí que em va passar després que veia coses i pensava, buah, això ho faria. Clar. Saps? Però això és com l'enganxe, no? Clar, estàs en procés de dol i jo com un enganxe de... Sí. I sí que és veritat que jo he estat editant vídeos per a altra gent. Oh yeah, això ha sigut una part de les tasques que estàs fent. Sí.
Clar. Sí. Bueno, mira, o sigui, això vol dir que hi ha gent que ha dit no, pues si ara està desocupada, me n'aprofito jo d'aquesta energia comunicativa que té, no? Sí, bueno, és com... Perquè tinc facilitat i veig com pot... Si jo què sé, el que dèiem, doncs, si tu em dius la música, jo ja et diré, passa per aquí 3 vegades, jo faré un muntatge i és que ho veig. No sé per què. Pues això és una habilitats d'aquestes que no entens d'on surten, perquè no he estudiat res, doncs ja, tinc però és aquesta com una habilitat visió, una manera, de veure-ho. una forma de veure-ho. I això ho compartim amb la Nàdia. Molt bé, doncs... Això ho compartim molt amb la Nàdia, que tenim que aquesta visió... Clar, ella amb la Trini, estic encantada amb la Trini i jo. Té aquesta visió, que no sabem d'on la traiem. Sí, però que teniu molta facilitat per veure-ho. Sí. Que com tot es pot entrenar, però, joder, que quan la tens facilita molt les coses perquè el bloqueig inicial de dir jo què faig, què publico, no? El que passa que devies saltar diversos bloquejos d'aquests, perquè si al principi no t'exposaves, clar, ja pots tenir aquesta visió meravellosa, però que costa molt, clar, pots fer un stop motion amb una ronyonera que es mou sola pel riu, però igual no té molta gràcia, saps? I tota la feinada que suposa, no? Sí. No, sí. I crec que sí, que era ben bé un bloqueig d'una cosa que sabia fer que no sabia que sabia fer, al igual que posar-me davant, perquè al final no em va costar tant. I no va ser una evolució com molt progressiva, sinó vas començar amb els boomerangs i de cop ja vas començar a fer els vídeos, va ser com, hòstia, desbloqueado, no? Habilitat desbloqueada, no? Sí, perquè a més com que la gent respon. Clar, això és molt guai. És que si la gent respon, a tot això et dona vida. I què vol dir exactament que la gent respon? Clar, que et fiquen la cara rient, que guai, que tens respostes en la mateixa aplicació, però després fora. Sí, que et trobes a la gent, que et mors de vergonya llavors. Oi que sí? Sí. O quan a mi em venia algú a la parada, jo feia fires, no? I em venia algú a la parada que jo no coneixia. És que et segueixo a Instagram, no sé què, em pixo amb tu, tal, saps? I tu allà, bum. Però és clar... Al final la pantalla ens serveix com ens amaguem, no? Sí. I bueno, sí, ho estic exposant, però jo què sé qui ho veu i en quin moment, no? Sí. I això em passava, venia gent i a mi em moria de vergonya. Sí. Sí, a mi encara em passa anar pel carrer i sento algú que... Guaita! És com... Hòstia! I que et ve a parlar com si et conegués de tota la vida, clar, i tu dius, és que no sé qui és, no sé què dir-te, no? Sí. Bueno... sabries dir quanta estona dedicaves a fer comunicació? Més o menys? Ja. És a dir, cada dia t'hi posaves una estona? Sí. Sí, eh? Sí. De dilluns a dilluns. Formava part de la meva vida. Sí, era una part més. I després amb família i conciliant i tota la pesca, eh? Sí. Bueno, conciliant, no ho sé si conciliaves. Massa mòbil. Això... no sé si era el que volies que digués, però... Massa mòbil, sí. Clar, és un dels problemes, en realitat. O sigui, jo encara m'hi barallo amb si té sentit seguir divulgant sobre com utilitzar les xarxes. Segueixo pensant que si és una eina que utilitzes bé, alineada amb la manera teva de comunicar i posant uns límits, et pot donar més del que et roba, per dir-ho d'alguna manera, però és superfina la línia, és molt pervers. Jo tenia ganes, de plegar. Perquè és que... No vull dir-ho, però sembla que... O sigui, bueno, que sentia al final que perdia el temps. Que sentia que era una pèrdua de temps. I tenia ganes de fer tot el contrari, que és el que vull fer ara, que és el meu projecte, que és un lloc on trobar-se la gent. Tinc ganes de gent. Em vaig cansar. Em vaig cansar de la pantalla. I t'ho dic, m'ho passava teta. Però em vaig cansar. I va arribar un punt, aquells elogis de la gent, de que bé m'ho passo amb tu, que ja no m'eren suficients, és que és una mica com una droga. Ja no eren suficients o inclús, no ho sé, m'ho diràs tu, però inclús potser es converteixen en un has de seguir complint, com a mínim, és a dir, com una pressió afegida, has de seguir complint i has de seguir aconseguint que la gent es pixi, i si un dia ja deixa de fer gràcia, no? Perquè al final... No ho sé, tampoc... I la gent, més que la gent t'ho diu, no paris. No paris. No dones vida, no sé què, saps? O t'expliquen, és que avui m'ha passat això, però he vist el teu vídeo
i he rigut. I clar, per una Era banda... una tasca social, al final. Sí, no, i per una banda et sents bé, perquè, home, jo al final és el que faig. Jo quan entro a Instagram és per passar-m'ho bé. Clar. I jo la majoria de gent que segueixo em fan riure, la majoria. I llavors jo és el que volia fer, també, a part de vendre, saps? Però és que la gent s'ho passés bé. Però clar, és una pressió. Tenies com temàtiques de les que parlar o simplement l'eix era el producte? L'eix era vendre. O almenys és el que jo intentava, el que jo sentia. Més enllà d'això... Vull dir, al final el que et pautava, ho has explicat una mica abans, però el que et pautava el què comunicaré i com era els nous productes o els nous teixits que anaves incorporant, no? Clar, llavors, tu no sé si feies continguts que anessin una mica més enllà dels teus productes, és a dir, en comptes de parlar del teu producte, parlaves, doncs, jo què sé, de la categoria o de dir, motius per portar una ronyonera, per exemple. Feies aquest tipus de contingut? A veure, jo sí que intentava comunicar tot el que eren els valors de la marca i el per què et podia interessar portar una ronyonera o qualsevol altre producte de Rosabel Creació. I tots aquests valors, vull dir, només el fet que fos un producte fet aquí per una persona aquí que no hagués passat per cap procés i d'injustícia social ni econòmica i de fer proximitat, tot això, jo això ho intentava transmetre pràcticament cada dia. Perquè per mi, vull dir, jo no sabia, per exemple, que necessitava una tassa de ceràmica fins que vaig conèixer la persona que feia la tassa de ceràmica, no? I ara aquella tassa de ceràmica per mi és la meva preferida per fer un cafè amb llet o... Aquell cafè amb llet està més bo amb aquella tassa de ceràmica, però per què? Perquè la vaig comprar... O sigui, jo vaig conèixer a la Núria de la Poterie i el Jaume, els coneixes? No els conec personalment, però el conec al projecte, sí. Els vaig conèixer fent fires i jo mai havia valorat el que era la ceràmica, o sigui, però perquè no la coneixia. Jo no coneixia el món de la ceràmica. I amb ells, i també la Danae, de Danae Das, vaig conèixer el món de la ceràmica i és que em fascina. I em vaig comprar aquella tassa i per mi és una relíquia, és la meva tassa. I és el teu moment, el teu ritual amb la teva tassa que saps que està fet amb ofici, que està fet aquí, que saps què hi ha darrere d'aquella tassa. I això, jo crec que amb qualsevol projecte artesà o producte artesà és que s'ha de poder transmetre. I això en realitat és una de les coses que sí que ens permet la marca, que no permeten altres mitjans de la mateixa manera o altres canals, i que molts cops hi ha molts projectes artesans que s'amaguen darrere el producte. Llavors, fer fotos de producte és guai, però clar, és molt impersonal al final. El producte et pot agradar molt o poc, però aquest m'agrada més, però és el que dius tu, en el moment que conec la història o veig com l'està treballant, unes imatges d'unes mans treballant la ceràmica o cosint, li aporta tant de valor que... Jo crec que t'enamores. Jo no feia servir espelmes. Jo ara estic treballant amb 2 espelmes enceses cada matí. Vale. Vull dir, no sabia que necessitava, o sigui, et crea, jo crec que comunicar-ho així et crea necessitats. Necessitats que hòstia, jo agraeixo, perquè a mi m'ha donat molt bons moments aquella tassa i aquella espelma, no? Vull dir, són rituals i fan sentir bé, et fan hormones, donen hormones de la felicitat, és que és així, saps? I jo comunicava molt el procés de producció, moltíssim. Superimportant. Moltíssim. Per això al principi, quan parlàvem de, ostres, has de trobar la teva forma de comunicar, que et sentis còmode i tal, hem parlat de l'humor. I jo, amb el tema d'exposar-se, també és un tema que normalment acompanyo molt a la gent i dic, hòstia, si et costa mogollon, si et fa, no sé, hi ha gent que es posa tan nerviosa que vomita el dia anterior, que he tingut, és un cas real. Home, si és aquest el cas, potser no cal que t'estiguis exposant. Però si no és el cas, és a dir, si no és superlimitant que t'hi cagues, fes el possible per exposar-te d'una manera o d'altra, que hi ha moltes. Fent un boomerang, traient les teves mans, sortint d'esquenes i girant-te una miqueta. És a dir, ja arribarà o no,
el dia en què parlis a càmera. Igual no arriba i no passa res. Jo ho feia molt poc, Clar. Jo ho feia molt poc. Sí, de parlar directament a càmera, que no fos... Sí, clar, jo ho feia poquíssim. parlaven altres en els àudios, no? Sí. Però... no sé què anar a dir. Pot ser limitant, però és que és molt mica en mica. Per això. I per mi va ser una superació. Personal que t'emportes. Total. A mi allò em va donar una autoestima. Que xulo. És veritat. Que me l'he importat, vull dir, no ha tornat enrere. Clar. Jo ja està. I sóc capaç de fer això, sóc capaç de fer altres coses ara. Sóc capaç de parlar més en públic, que abans no em veia capaç. Jo recordo, quan vaig presentar el meu projecte final de carrera, quasi els hi vomito allà, O sigui, fatalíssim. Perquè ara, a les escoles sí que es fa molt l'exposició oral, però anys enrere era una cosa, i jo com més me'n pogués escapar millor, perquè ja m'horroritzava parlar en públic. I ara tinc més soltura. Ara tens la possibilitat, amb el teu nou projecte, d'escollir si vols utilitzar totes aquelles habilitats o no. És a dir, estarà en les teves mans. Però saps que si en algun moment et fa falta, jo ho tinc. agafes i et poses a comunicar, no? I això... Això és molt potent. Sí. Vale, doncs si et sembla, et faig una última pregunta per acabar, que igual no ho sé, a veure si et ve algú al cap, però la meva pregunta seria, qui creus, alguna persona que tingui un projecte emprenedor o artesà o de més, qui creus que podria ser interessant per fer-li l'entrevista com la que t'he fet jo avui? Buah, no sé, molta gent, no? Ara una persona... Si vols dir vàries. A veure, a mi la meva gurú personal la meva gurú ha sigut la Carla. La Carla de Coses con K. La tenim a la llista. No ho sap, ella no ho sap encara, però està a la llista. Però amb tot això, abans d'acabar, també ho volia dir, perquè a mi, per mi ha sigut molt important en tot el procés, tenir la meva xarxa d'amistats, digue-li amistats, companyes, el nom que vulguis, perquè en el moment eren companyes quasi de treball, perquè treballàvem juntes, en el sentit de que compartíem les necessitats i ens ajudàvem unes a les altres, però per mi ha sigut importantíssim en el procés, però importantíssim, perquè si no estàs molt sol, o sigui, quan ets autònom, artesà, estàs sol, sola, és complicadíssim, perquè tu pots tenir més o menys les coses clares, però si no les comparteixes, si no les dius en veu alta, tens molts dubtes. Bueno, i de si és la meva pròpia pel·li o quan comparteixes, al final molts cops serveix per dir, ai, no soc l'única. Sí. És normal, no? Sí. I per mi ha sigut molt important. I la Carla, a mi al principi ja havíem passat la pandèmia, crec, però vaig voler fer uns canvis a la marca i també en temes de comunicació i això. I a mi ella em va donar unes pautes i unes eines que a mi m'han anat... Molt bé, doncs mira, genial, perquè si ella té ganes, serà una de les properes. I llavors ens hem ajuntat molt amb la Nàdia també, i la Danae, i ostres, entre totes treballàvem molt, Fèiem reunions... Home, i reels conjunts que també era per petar-te, Sí, i fèiem reunions molt, molt interessants. Vull dir que això és una mica el que feu vosaltres, no? Sí, amb el club. Que jo crec que tu dones l'oportunitat també de crear aquests cercles independentment de que els facin amb tu, no? Vull dir que, i tant, que es poden crear aquests cercles d'acompanyament, són cercles d'acompanyament, que això està molt bé. I que al final n'hi ha, o sigui, tot i que estiguem en entorns rurals, que costa més trobar totes aquestes històries, però al final hi ha maneres. Vosaltres us la vau muntar vosaltres, no sé com va sorgir, però de cop, vosaltres 4, no? Sí, 4, sí. 4 quedàveu i ja està. Després hi ha un grup de dones emprenedores, si ve de gust i suma, si no, no, i si no hi ha recursos de l'administració. Vull dir que al final és tirar d'on puguis i buscar-te aquests suports. Sí. Doncs moltes gràcies, ha estat molt xulo. Ja veus. De veritat, per no tenir estratègia ja te vale. Déu-n'hi-do la de coses que hem tret, Sí. Bueno, doncs moltes gràcies. A tu. Esperem amb moltes ganes el teu nou projecte. Molt bé, ja vindreu a veure. Molt bé, gràcies.
Bé, que interessant, no? I que diferent a l'entrevista que li van fer a la Laia de Haramaki Meu, i m'agrada molt constatar que cada persona és un món, no? I que el més interessant i el més bonic és veure com, més enllà dels aprenentatges de gurús del màrqueting, no? Cada persona pot acabar adequant els coneixements, les idees, doncs al seu projecte, però també a la seva personalitat per transmetre a partir de l'autenticitat. Espero que t'hagi agradat, tant com a mi, i fins la propera entrevista. Tindràs notícies meves a través de xarxes socials, ja saps, a Instagram, Mariona de Guaitala, i si no, subscriu-te al mailing, que allà és on us explico de veritat tot i tot.